Diuen que tots estem units per un fil roig invisible que ens connecta amb els altres, amb aquelles persones que són afins a nosaltres i amb les quals compartim interessos i ens complementem. Estem destinats a trobar-nos sense importar el temps, el lloc o les circumstàncies. Aquest fil està amb nosaltres des que neixem. Ens veu créixer, ens veu caure i alçar-nos. Ens veu aprendre, lluitar i guanyar. I és que aquest fil ens acompanya al llarg de tota la nostra vida. Encara que no el puguem veure, el tenim nugat a la nostra mà i es connecta directament amb el nostre cor, que batega amb força quan ens trobem, quan ens esforcem, quan som capaços de tot. Dona igual el que fem, el que correguem, que intentem evitar-ho. En qualsevol circumstància o moment ens trobarem. Perquè aquest fil roig que ens uneix pot estirar-se, contraure's o fins i tot embolicar-se. Però mai, mai podrà trencar-se. Però existeix una força encara més poderosa, la capacitat de cadascú de nosaltres per a ser qui volem ser. Hi ha un fil que ens uneix i ens fa bombejar amb força, i hi ha una força que ens fa capaços de tot en qualsevol moment de la nostra vida. Hi ha un lloc que ens ajuda a ser millors. Riba-roja t'estima. Riba-roja activa.